Bona tarda, som el grup del Zero Ofertes i a continuació farem l'experiment de la filtració. Per això necessitem aigua, sorra i paper porós. Començarem posant un parell de cullerades de sorra al paper porós. I abocarem una mica d'aigua. Em podeu diferenciar els dos tipus de substàncies? Com són? Una substància és líquida i una altra substància és sòlida. Quina és quina? La sorra és sòlida i l'aigua és líquida. D'acord? Molt bé, doncs ara sí que podeu continuar. A continuació ficarem una mica d'aigua Us podeu ajudar de la cullera, si voleu. i mentre remenem amb la cullera podrem veure com va caient mica en mica l'aigua. Ho podeu explicar, Raquel i Zona, què veiem? Cada vegada que remenem més, l'aigua, la sorra no es filtrarà i l'aigua sí que es filtrarà. Molt bé. Comença a resultar, fa efecte això? Sí. Molt bé. Farem un primer plano, a veure... Veiem aquí una mica el recipient, ho podem veure? L'aigua es va filtrant molt a poquet, amb l'objectiu que la sorra... No es filtra. Molt bé, doncs gràcies!